La matinada de dijous a divendres decauran la majoria de les restriccions vigents. Així ho ha anunciat el govern, que mantindrà, però, el tancament de l'oci nocturn amb la previsió d'aixecar-lo durant les setmanes vinents. D'aquesta manera ja es podran dur a terme reunions de més de 10 persones i la restauració, cultura i gimnasos tornen a l'aforament normalitzat. També s'elimina el límit d'obertura fins a 1/4 de les activitats culturals i l'hostaleria. Avui anunciem l'eliminació de les darreres mesures, però cal enfatitzar, destacar, com els deia, la fragilitat de la situació en la que ens trobem, perquè la pandèmia no s'ha acabat, encara no s'ha acabat. Les xifres de contagis una altra setmana, una setmana més, continuen sent astronòmiques. Pel que fa a l'obligatorietat del passaport Covid, el govern està a l'espera d'un informe del Comitè Científic Assessor, que podria donar peu al punt i final de la mesura aquesta mateixa setmana. I un cop tinguem l'informe, es prendrà la decisió gairebé amb caràcter immediat sobre si continua vigent l'ús del passaport o es retira. A la mesura del possible, es treballa amb la voluntat de que el pronunciament d'aquest govern sobre el passaport Covid sigui també aquesta mateixa setmana. Les conselleries de Salut, Indústria i Interior es reuniran aquest dimarts amb representants del sector de l'oci nocturn, una trobada de la qual no s'espera sortir amb una data de reobertura, però sí amb el compromís ferm de no mantenir el tancament ni un dia més del necessari. D'altra banda, les empreses del sector poden demanar des d'aquest dimarts i fins al 4 de febrer les noves ajudes d'entre 15.000 i 120.000 euros aprovades per la Generalitat.